Abans d'iniciar el meu TDR tenia clar que volia que estigui relacionat amb el que vull exercir en un futur, és a dir, la psicologia i el dret. Per tant, quan la psicologia em tracta la psicologia jurídica, vaig pensar que seria un tema ideal per al meu TDR. A més, ho volia relacionar amb el llenguatge no verbal. Per tant, un dia el meu germà em va dir «I per què no ho ajuntes i et fixes si amb el llenguatge no verbal pots detectar les mentides d'un acusat?» És a dir, dins d'un judici. Per tant, la meva hipòtesi era si podem detectar les mentides d'un acusat a través del llenguatge no verbal dins d'un judici. Per fer això, a la part pràctica vaig buscar informació sobre tot el llenguatge no verbal, gestos, postures, etc. I veure què expressava cada cosa i si a través d'aquests podíem saber si mentien o no. A més, vaig analitzar diverses sèries i vaig fer 2 entrevistes, les quals em van proporcionar informació per després poder realitzar la part pràctica. Cal dir que el llenguatge no verbal és algo subjectiu, per tant no ho podem comprovar i no té validesa. Per realitzar la meva part pràctica vaig decidir anar al jutjat i assistir a diversos judicis per tal de confirmar la meva hipòtesi. És a dir, si a través del llenguatge no verbal podem detectar si una persona menteix o no. Primerament vaig assistir a 4 judicis, els quals em van proporcionar informació a través del llenguatge no verbal que aquelles persones mentien, ja que el que deien es contradia amb el que expressaven. A més, vaig realitzar 2 entrevistes a un psicòleg jurídic i a un jutge, els quals em van proporcionar informació sobre la validesa legal del llenguatge no verbal i també de si funcionava analitzar aquest llenguatge no verbal dins d'un judici. Ells em van dir que realment li donen importància, però com no és objectiu, és a dir, com no té validesa legal, és una cosa subjectiva i no la poden confirmar. Per tant, tot i que li donin importància a l'hora de fixar-s'hi, no ho poden validar a l'hora de dir menteix per el llenguatge no verbal, sinó ha de ser per proves o evidències.